No, va ser alguna cosa inaudita i crec que per qualsevol persona, no organitzador de festivals, sinó qualsevol humà. És un aprenentatge per tots. La veritat és que no havia baixat aquí des que havia començat tot això. Amb aquestes dates estaríem ja organitzant. I pensar que per aquí aquest estiu podien haver passat 2.000 persones. És el que ens ha tocat. Al final, no hi ha crisi que no porti un canvi. I que siguem molt conscients que tenim un diamant en aquest territori que hauríem d'aprendre a valorar com toca. Des de petits naixem ja, no?, amb aquesta cultura de veure espectacle al carrer i entre tots fem que la comarca sigui realment potent. I que tornarem. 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 Cap por, ni una. Per això és tan ric aquest Garraf.